estem amb Samuel Falomir, l'alcalde d'Alcora. Samuel, què es pot dir sobre la Real Fábrica? Bueno, muy buen día a todos, buena vesprada. La verdad que bueno, la Real Fábrica es lo que hace que Alcora siga conforme es, ¿no? En 1627, cuando el conde de Aranda va a decidir que en Alcora pues, se instaurara la fàbrica de la Real Fábrica, on se feien pues, evidentment moltes peces ceràmiques molt importants per a l'època, i a partir d'ahí pues, bueno, l'Alcora va tindre una evolució a nivell industrial que ha fet el que avui sigui, no? Que sigui un poble que majoritàriament pues, tot el món treballa en la indústria i que sigui un poble que depengui pues, pràcticament d'exclusivitat d'un sector tan important com la indústria. Ceràmica, evidentment, en aquell moment la ceràmica era ceràmica artística, val? I ara és ceràmica industrial, però sí que és veritat que si tenim aquesta tradició en el que és la utilització dels elements que fan forta la ceràmica és gràcies a la instal·lació de la Real Fàbrica a ser el nostre poble. T'agrada esta fira? Això que hem investigat tots durant un any. Has après alguna cosa sobre el que hem investigat? Sí, la veritat que és molt interessant, no? És molt interessant que tots els col·legis i instituts de l'Alcora estiguin tots treballant, no? En projectes d'investigació per tal de saber com se treballava antigament. La veritat que, per exemple, en l'últim vídeo que s'ha fet també per part dels alumnes en aquest cas del Col·legi de la Consolació, ho vam poder descobrir, no? Com gent que havia treballat en les instal·lacions de la Real Fàbrica ens explicava pues, com s'havia treballat en aquella època, no? Perquè a dia d'avui, evidentment, sabem que la tecnologia està molt avançada i moltes coses que ara fan màquines abans feien persones, no? Per tant, sí que gràcies a aquest projecte no, hem pogut descobrir quina ha sigut l'evolució de la nostra indústria, del nostre poble, l'evolució d'un sector tan important per a la nostra localitat i com pues, abans coses que antes feien les persones avui les fan les màquines. Per tant, aquesta evolució ha sigut gràcies al treball d'investigació que també esteu fent des dels col·legis. Bueno, ara després, si vols, ens pots deixar una firmeta, un llibre de firmes que tenim sobre la Real Fàbrica. I moltes gràcies per l'entrevista. Així s'acaba. Bueno, pues hasta pronto. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.